Mira, mira, mira. Mira quin surt! Ole! Que surt! Que guai! Avui ja veurem. Molt bé, un surt més, una miqueta. Sí. I ara la Martina farem. La Martina provarà si és molt bo aquest surt. A veure, Martina. Que és bo? Digues, boníssim. Boníssim, eh que sí? Molt bo. Molt bé, Martina, ja estàs. Aviam, el Cristian, vine. No, no t'amoïdis, no passa res. No passa res, perquè el tinc tancat. Vinga, Cristian, apreta.